Els balanç de tots aquests anys del Web Sexe Joves ha sigut positiu perquè ens avalen aquest milió 100.000 visites que hem tingut amb els joves, i el jove és una bona eina per ell perquè li dona aquesta confidencialitat i aquesta intimitat que potser moltes vegades a les consultes directament amb el professional no s'atreviria a fer-ho, i mitjançant aquesta eina sí que ho pot fer. De les vegades que he entrat m'ha anat molt bé, he buscat informació que necessitava, i el xat anònim està bé perquè pots fer preguntes molt concretes i et responen bé, o sigui, a detall, coses que realment necessites saber. El fet que sigui una consulta anònima, a ells els dona la confiança i la llibertat de demandar coses que potser de manera personalitzada o cara a cara no ho farien.